Ens fa moltíssima il·lusió aquest any comptar amb la presència del Manuel. El Manuel Medarde és un dels més grans diguem, experts en la figura d'Antoni Gaudí. És enginyer de professió, però també és arqueòleg, és un gran savi. No puc dir amb totes les paraules del món el que puc sentir per ell, però de veritat que tots els que pugueu no us perdeu també la conferència que avui a les 8 ens oferirà. I ara doncs us deixo amb el Manuel perquè realment és ell qui ha de dir-vos les paraules que calen. Estoy muy feliz de estar con vosotros y con el mundo de la forja y esta vez en representación del que fue un gran enamorado de la forja. Su padre, su abuelo, su tío, su abuelo era forjador, su padre era, habéis oído que era candelero, no, era batidor de cobre, que es diferente, y su tío era torsor, era Antonio Gaudí. Y desde pequeño aprendió todas las técnicas de forja, de torcido, de fusión. Y siempre en su obra encontraréis la mano de la forja y la utilización de forjadores. Havia sentit a parlar sense massa aprofundiment que Gaudí utilitzava o havia utilitzat conceptes de forja, i si vostè és la persona o és l'autoritat per parlar d'aquestes coses, estem especialment satisfets i de veritat li deixo molt que sigui aquí. I agraeixo també, com sempre, en els forjadors que puguem tirar endavant aquesta fira. Aquesta fira es fa bàsicament perquè ells prenen la iniciativa, treballen i bàsicament només demanen de l'Ajuntament el suport mínim i el mínimament exigible, i a més és una obligació per part de l'Ajuntament d'ajudar-los. Ho fem gratament, tenim el compromís ferm que hem de continuar fent aquesta fira, tot i que en aquest moment, quan esteu pel mig, penseu que realment potser porta molta feina i no l'hauríem de fer anualment, sinó fer-la bianual, però jo us demano que fem un esforç entre tots, nosaltres estem disposats a fer-lo, i portem 23 anys, intentem-ho. Un any dona, encara que sembla que ara que esteu molt posats i molt implicats en el projecte, però un any dona per molt, posem-nos-hi abans, treballem-ho conjuntament, posem-hi més recursos, que també és important, que de vegades i després d'aquests anys que hem passat ha estat complicat. En aquest moment podeu ser exigents amb les administracions perquè certament hem superat els problemes econòmics i estem en una situació aparentment com els l'any 2006-2007. Hem tornat al 2006-2007 i em sembla que aquests projectes que són estratègics per Besalú, la identificació de Besalú amb la forja i amb les qüestions que tenen a veure amb el treball artesanal, em sembla que són un element molt important pel municipi. Tenim ganes de tirar endavant diferents projectes, fins i tot a nivell europeu, ja ho sabeu, i només necessitem que hi continuïn sent.